Benvinguts i benvingudes a l'acte de presentació del projecte europeu per la lluita contra la depressió i el suïcidi. En primer lloc, donar-vos les gràcies per acompanyar-nos en aquesta iniciativa innovadora en el camp de la salut mental, on reunim professionals de la salut, investigadors, col·lectius del sector sanitari i social i membres de la comunitat per celebrar aquesta col·laboració. Per començar, demanem que pugi a l'escenari la gerent del Consorci Hospitalari de Vic, Sara Manjón. Bona tarda a tothom i fa goig veure tota la sala ben plena. Aquest vídeo que acabem de veure, el vídeo Cuidant la salut mental, crec que reflecteix clarament la vocació que tenim dintre del Consorci Hospitalari de Vic de recolzar, fomentar i amplificar les necessitats de salut mental del territori d'Osona i del Lluçanès. La depressió és la causa més important de la conducta suïcida. Cada any es produeixen 800.000 suïcidis consumats a tot el món, dels quals el 90% es produeixen en el context de trastorns psiquiàtrics, principalment en la depressió. El programa en el qual nosaltres estem i formem part juntament amb Osona i el Lluçanès serem les primeres comarques de Catalunya dintre d'aquest programa europeu. N'hi ha 15 països dintre de la Unió Europea i fora de la Unió Europea que formen part d'aquest programa. I per què? I per què hem sigut escollits dintre d'aquest programa? Des de l'any 2012 es va posar en marxa una unitat i un programa de gestió de casos suïcides, de conducta suïcida a la Catalunya central, en aquest cas a Osona i el Lluçanès, perquè és difícil aquest tema.
I crec que és rellevant les dades. Permeteu-me quatre pinzellades. L'any 2019 aquest programa va atendre a 167 persones. A l'any 2023, 220. El 70% de les persones que van ser ateses al llarg de l'any 2023 han sigut dones del voltant d'una edat mitjana de 43 anys. Les persones que malauradament s'han tret la vida a l'any 2019 van ser 20, a l'any 2023 15. Per tant, aquest programa dona suport a tot l'acompanyament des de la identificació, la prevenció i el tractament de conducta suïcida. El 60% de les persones que malauradament es van treure la vida no estaven dintre d'aquest programa, dintre del programa de gestió i d'acompanyament. El doctor Víctor Pérez Solà, el director de Salut Mental, que ens acompanya, director de Salut Mental i director metge de l'Hospital del Mar, i la doctora Il·luminada Corripio, que és la nostra directora de Salut Mental del Consorci Hospitalari de Vic, ens explicaran amb més detall en què consisteix aquest programa. El Consorci té una llarga tradició en l'abordatge i en el tractament de patologia en la salut mental. Els nostres professionals són professionals d'un reconegut prestigi i són coneguts fora de les comarques. I és important fer-ne difusió i explicar el que fem i com ho fem. El Consorci està totalment compromès amb les necessitats de salut mental del territori i dels habitants dintre de la comarca d'Osona, amb una mirada diferent. Heu vist espais, heu vist professionals i és important que coneixem com treballen aquests professionals, sempre enfocats a tenir en cura de l'experiència del pacient i de l'experiència i la vivència de les persones que rodegen els pacients i a les seves famílies. Per tant, per mi és un plaer tenir-vos tots aquí i espero que gaudiu de la sessió d'avui. Gràcies. Moltes gràcies, Sara. Ara és el torn d'Il·luminada Corripio, directora d'Osona Salut Mental del Consorci Hospitalari de Vic. Què tal? Bona tarda. Primer de tot volia agrair al doctor Víctor Pérez, amic de fa molts anys, de fet no sé si ho sabeu, però va ser el meu professor quan jo vaig començar de resident, i donar-li les gràcies per donar aquesta oportunitat al territori d'Osona i Ossanès, al Consorci Hospitalari de Vic, a la ciutat de Vic, per donar aquest tret de sortida d'aquesta campanya enfront de la depressió i del suïcidi. Gràcies també als assistents que heu decidit dedicar 2 hores d'un divendres a la tarda de Carnestoltes per acompanyar-nos en aquesta cerimònia de la qual estem molt il·lusionats. A mi m'agradaria parlar de salut mental, del Consorci Hospitalari de Vic. I penso, dins de la narrativa, m'agrada començar per aquests espais. Jo crec que veiem aquests espais i jo crec que els espais parlen molt del tarannà de la institució i també dels professionals. La primera cosa que m'agradaria dir és que aquests espais existeixen gràcies a la generositat dels contribuents dels ciutadans d'Osona. El segon que diria és que una bona part d'aquestes instal·lacions, com per exemple la planta d'hospitalització, s'ha fet en base a experiència d'usuari i això és molt important perquè, com sabeu, actualment s'està fent tot un disseny, un codisseny, però diguem que aquí al Consorci una de les grans sorpreses que jo em vaig emportar fa 14 mesos quan vaig aterrar aquí és trobar-me aquesta planta d'hospitalització de la qual els meus companys saben que estic absolutament enamorada. Però també m'agradaria parlar una miqueta del tarannà del model d'Osona de salut mental. Jo també tinc una llarga trajectòria d'atenció integrada i això implica que els nostres professionals són líquids, tenen una relació de comunicació amb tots els recursos socials del territori, amb la primària de salut importantíssima la primària de salut en la detecció precoç i sobretot el pla de col·laboració a la primària, aquest treball conjunt que fem professionals de salut mental amb la primària, molt important tots els recursos socials de salut, molt important aquesta maridatge de llarga data que tenim a Osonament, de llarga data també, i molt important el treball conjunt que es fa amb el SEM i amb les forces d'ordre públic. Per tant, en aquest sentit parlaria molt d'aquest model.
M'agradaria destacar que justament aquest curs s'han celebrat aquí, en el territori de la Catalunya central, unes jornades d'atenció a la conducta suïcida interdisciplinar. Aquí ha participat no només Osona i Lluçanès, sinó el Bages, Berguedà i Anoia també, amb un treball absolutament col·laboratiu i realment amb unes conclusions que s'encoratgen a continuar aquesta activitat. Aquest és el motiu pel qual, tot i que realment aquest projecte comença aquí a Osona, considerem que realment la conducta suïcida no té límits, no té fronteres, i estem decidits a compartir tot el material, de manera que també tota aquesta campanya la durem a terme també al Bages, a Anoia i al Berguedà, i farem una avaluació prepost, perquè sabem que aquesta campanya està funcionant a altres territoris i sobretot a altres països d'Europa. M'agradaria molt parlar en concret, perquè aquí estem parlant de la depressió i del suïcidi, d'aquest equip que també jo em vaig trobar com una gran sorpresa, que és aquest equip multidisciplinar d'atenció a la depressió i el suïcidi. És un model de referència a tota Catalunya, basada en una gestor de casos que està liderada per una gestora de casos que és una infermera, però amb un equip multidisciplinar que participen. Hola? Jo no m'he mogut. M'escolteu? No? No he fet res, Ara? Perfecte. Coses del directe, com normalment es sol dir. Estava parlant de l'equip de prevenció de suïcidi, que ja abans del 2012, com sabeu, en aquest territori teníem una taxa de suïcidi que estava per sobre de la resta de Catalunya, i com un equip, m'agrada dir, com un equip d'alt rendiment van començar a treballar d'una manera que han anat incorporant millores any rere any. Això s'ha fet gràcies al treball col·laboratiu, per una banda, en aquest cas amb servei d'urgències, es va incorporar el metge forense de referència. Actualment incorporarem també la primària, però el que és important és que tot aquest treball està liderat pel nostre servei de qualitat de l'hospital i, per tant, sempre treballem amb aquesta visió de fer una millora contínua, perquè per nosaltres parlem de taxes, augmenten, disminueixen, però parlem de persones i fins que no tinguem una taxa zero nosaltres hem de continuar millorant. Sabem que a nivell d'equip millorem la prevenció i esperem que realment aquesta campanya serveixi per millorar la prevenció, però tenim un hàndicap, és que encara no tenim capacitat predictiva. Hi ha molts aspectes, ho comento amb l'equip, que de moment li diem l'atzar o coses que no valorem. Jo estic una mica capficada, una mica per iniciativa de l'equip que està aquí ara, a intentar desenvolupar un projecte d'intel·ligència artificial, perquè tenim unes dades elegantíssimes recollides per l'equip d'aquí d'Osona, per analitzar-les i veure si podem trobar patrons i a partir d'aquí desenvolupar una eina de suport a la decisió. Com veieu, porto 14 mesos, però jo crec que ja soc una miqueta osonenca, ja estic bastant identificada amb el territori. Per donar una miqueta de dades, a part de les que ha comentat la senyora Manjón, jo diria que a partir del 2012 el que sí que podem dir és que no tenim un increment d'aquesta taxa con respecte a la resta de Catalunya i que el comportament és bastant similar. Hi ha una situació paradoxal, que vol dir que les dones, al voltant del 75-80%, depenent dels anys, fan més tentatives, però en canvi són els homes els que finalment acaben perpetrant el suïcidi consumat. Dins d'aquest programa d'atenció considerem que és importantíssim l'atenció a les famílies i, per tant, no només hi ha un acompanyament des del principi que s'identifica un cas, sinó que sobretot hi ha un treball que és un treball sensible, però que jo crec que dins d'aquesta millora contínua es va veure clar en el seu moment, que és el grup de supervivents. I d'aquesta manera, molta valentia, es reuneixen les famílies que han perdut un familiar, un amic, com a conseqüència del suïcidi i se'ls acompanya. Penso que també en aquest sentit és un territori que és bastant pioner en aquest sentit, juntament amb altres que hi ha a la resta de Catalunya. Per tant, al final la conclusió és la conducta suïcida és complexa. Sabem, aquí sí que és veritat que el territori ja des del principi, abans fins i tot del Codi Suïcidi, es va veure que aquesta era una temàtica que depenia, que sabia que Salut havia d'agafar, però avui dia sabem que és una conducta complexa i que depèn de moltes variables, que per tant és una cosa de tots. Aquí és molt important la feina que fa la primària, molt important la feina que es fa a les escoles,
Molt important el ser capaços de nosaltres, la persona que tenim al costat, identificar si en algun moment expressa alguna ideació suïcida, no minimitzar-la, no treure-li importància i realment conèixer les vies per poder demanar ajuda. És relativament fàcil, no és tan complicat. Però tot això ho volem explicar amb aquesta campanya. Per això acabaré la meva presentació donant les gràcies de nou a aquesta iniciativa europea i el fet que ens hagin convidat a participar. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, doctora Corripio, per aquesta explicació. Tot seguit, és un plaer donar pas al següent ponent, doctor Víctor Pérez, investigador principal d'aquest projecte europeu i cap de Servei de Salut Mental de l'Hospital del Mar de Barcelona. Buenas tardes, desde luego, agradeceros el que estéis aquí. La verdad es que pocas veces me ha tocado hablar en un sitio tan imponente como este. Una de las cosas buenas que tiene hacerse mayor es que vas viendo la gente que hizo la residencia contigo cómo progresa y los listos que han acabado siendo muchos de ellos, desde luego Lumi es una de ellas. Otra de las cosas que aprendes cuando te haces mayor es que muchas veces los mensajes son los mismos, pero la situación no es la misma. He hablado con la consellera Geli. Este programa lo empezamos, un antecesor de este programa, en el 2004. Y ahí entonces era el mensaje principal es la depresión es una enfermedad, todos podemos tenerla y se puede tratar. Y la de sitios considera que nos dijeron que no podíamos colgar los carteles, no sé, porque pensaban que la depresión no era una cosa suficiente seria. En estos momentos la realidad es que con el plan de prevención de la conducta suicida nos llaman de sitios donde antes nos echaron para pedirnos que pongamos esos carteles, con lo cual, bueno, uno va aprendiendo cosas, unas no, y la otra cosa es que uno se va haciendo viejo, ¿no? Ya os hemos dado suficientes datos, pero yo pienso que vale la pena recordar que 1 de cada 10 euros que nos gastamos en sanidad en nuestro país y en Europa nos lo gastamos en el tratamiento de las consecuencias de la depresión. Esencialmente, las bajas laborales. Estamos hablando de la primera enfermedad en cuanto a número de bajas laborales ya desde hace años y seguirá siendo la primera enfermedad. Y el otro dato que pienso que vale la pena recalcar es que en Cataluña en el año 2022 se suicidaron 614 personas, prácticamente 2 personas cada día. 8.000 lo intentaron, 8.000 que sepamos, lo intentaron. Estamos hablando de una lacra y probablemente de la causa más fácil de prever si pudiéramos prevérselo. Cuando esto lo pones en cifras de comparación, las cosas son más llamativas. Por cada persona que muere por accidente de tráfico, mueren 3 por suicidio. Tampoco os voy a preguntar cuántas veces hablan del suicidio en la televisión y cuántas hablan de los accidentes de tráfico. Todas ellas son muertes fatales, pero el mensaje es, ojo, estamos ante una muerte que se puede evitar y tenemos que hacer algo para intentar evitarla. He puesto diapositivas no tanto por contar los que os tengo que contar, esencialmente para no enrollarme más de la cuenta. La Alianza Europea nace en el 2001, nace en Alemania. En estos momentos somos 26 países y llevamos eso, más de 20 años haciendo proyectos como el que os vamos a contar ahora o como el que os hemos contado ahora y evaluándolos. Es muy importante evaluarlos y en estos momentos solo hay 2 intervenciones con suficiente evidencia como para poderlo hacer. Una es el Suicide Zero, que es básicamente en Estados Unidos, y la Alianza Europea contra la Depresión que hacemos en Europa. Por eso hace unos años esta intervención, que no ha cambiado mucho con los años, lo que ha sido, nos hemos aposentado y tenemos mucha evidencia. Esta intervención es una de las 2 que ha demostrado ser eficaz en la detección y el tratamiento de la depresión y en la prevención de la conducta suicida, ¿vale? Muchas veces es difícil explicar determinadas intervenciones, sobre todo en proyectos europeos. En este caso es muy fácil de explicar. Esencialmente lo que nos dedicamos a hacer ya desde hace unos cuantos años es poner en marcha instrumentos que mejoren los datos de salud de la población en la que vivimos en depresión y suicidio. Y además los instrumentos no han cambiado en 24 años, son los mismos, porque además son muy importantes. Lo que se ha cambiado y lo que tenemos claro es que utilizando un instrumento solo o 2 instrumentos no vas a conseguir nada, tienes que hacer lo que llamamos una intervención multinivel, a 4 niveles. Uno son las personas de riesgo, las personas que han hecho un intento de suicidio o han pensado en el suicidio. En este caso, aquí tenéis un dispositivo espectacular. De hecho, el motivo por el cual estamos aquí hoy es porque lleváis trabajando muchos años en lo que es pacientes de riesgo. Otra de las cosas que hemos aprendido es que es mucho más fácil, cuando en un sitio están sensibilizados, poner en marcha estos programas que empezar de cero. Entonces, hemos buscado zonas que realmente tuvieran una motivación importante para hacer estos estudios. Esta es la primera pata. La segunda pata es lo que estamos haciendo aquí. Hablar
a los medios de comunicación, hablar a las personas que tienen capacidad de decisión, los que pagan, los que ponen los impuestos, buscar gente importante con capacidad para atraer, para sensibilizar a lo importante que es la depresión y la prevención del suicidio, ¿vale? La tercera pata implica formar mejor a los médicos y al personal sanitario en general. Es curioso cómo, pese a que hay enfermos que tienen ideas de suicidio claras, muchas veces el sistema sanitario no acaba de hacer la pregunta, que es una pregunta muy difícil. A todos nos cuesta mucho preguntar a alguien si tiene ganas de morirse, pero tenemos un hándicap ahí y tenemos que insistir, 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 preguntar, preguntar y preguntar, ¿vale? El 70% de la gente que muere por suicidio no ha ido a los servicios de salud mental, pero sí han ido al médico de cabecera y la mayoría de las veces ha dicho a sus médicos de cabecera o a su primaria y a su familia que tenían estas ideas de suicidio. Y la cuarta pata, y probablemente el reto más importante que tenemos, es concienciar a la población de que la prevención de suicidio es algo que tenemos que hacer entre todos. Llama mucho la atención cómo en estos momentos, después habrá una copa, si bebeo más de 2 o 3 copas, probablemente Lumi me dirá: Víctor, ¿dónde vas? Te llevo a casa, ¿vale? Y no me dejará coger el coche. No me dejéis beber más de una copa. En cambio, cuando una persona, y eso lo hemos preguntado a la saciedad, cuando una persona tiene ideas de suicidio y se lo dice a alguien, la respuesta normalmente es: pero ¿cómo piensas en eso teniendo una familia como tienes, teniendo un trabajo como tienes, unos hijos como tienen? Lo cual en una persona que piensa en el suicidio es culpabilizar más aún las ideas de suicidio. Tenemos que conseguir que todos, en Osona y en toda Cataluña poder ser, seamos capaces de pensar que somos un instrumento muy importante para la prevención de suicidio. Por eso hacemos este proyecto, y este proyecto básicamente lo que implica es transferir el conocimiento de otras regiones europeas, que ha generado evidencia de la utilidad, en regiones o provincias a nivel estatal que puedan hacer este tipo de intervenciones. Estos son los países donde se están haciendo este tipo de intervenciones. Hay unos países donde hacen unas intervenciones más locales, lo que llamamos implementación, y otros que hacemos una transferencia, que es transferencia de experiencias que teníamos aquí. Lo estamos haciendo en Hungría, en Irlanda y en España. En España las zonas que hemos elegido son Osona, que estamos aquí por eso, Valencia, en concreto la parte de la playa de Valencia, y hemos tenido una experiencia realmente espectacular. Uno de los sitios donde hemos ido a hacer este proyecto es en Alcalá la Real, en Jaén, que es el pueblo con las tasas más altas de suicidio de prácticamente Europa. Si las tasas aquí son del 8 por 100.000, allí las tasas de suicidio son del 30 por 100.000, y la verdad es que ha tenido un éxito tremendo. Lo que decíamos de la motivación: si tú intentas poner una planta con un buen territorio y regada, crece. Si la intentas poner en un terreno yermo, pues no crece. Pues allí había una motivación espectacular, y en Osona hay una motivación espectacular desde 2012, por lo cual crecerá, afortunadamente. Unas fotos para que veáis con quién hemos trabajado en Valencia, con quién hemos trabajado en Andalucía y con quién hemos trabajado, está Lumi aquí, y el resto del equipo que estáis por aquí. Hay gente que lleva picando piedra en prevención de suicidio muchos años aquí, con muchísimo éxito. Esto es lo que os quería contar, y muchísimas gracias por la atención. Moltes gràcies, doctor Pérez, per la presentació del projecte i per aquestes paraules. I ara és moment de canviar el to de l'acte i donar un pas a un tastet artístic. Originària de Gurb, Osona, cantant, compositora i actriu, coneguda com a Ju. Una artista que neix en un ambient musical i que després de formar-se al Conservatori de Vic va decidir explorar la música moderna, on va trobar la seva veu autèntica i connectada amb la seva essència. Ja tenim la Ju preparada a l'escenari, acompanyada de l'Arnau. Endavant amb l'actuació.
música ho acompanya amb una sonoritat més electrònica, més contundent. Em podràs... Està, no? Digueu-me com puc omplir aquest buit que es fa tan gran, que és tan gran, que és tan gran. Consciència més enllà, ple d'esperances i perills, sense saber cap on es va, sense refugi en paradigmes veu l'ànima al volant, l'ànima guia.
Moltes gràcies, Ju i Arnau, per aquest moment musical i per avançar-nos en exclusiva 3 temes del proper disc que ben aviat sortirà a la llum. Reiterar de nou l'agraïment a tots els ponents per les seves intervencions i a tots els presents per assistir a l'acte. I ara, per acabar, us convidem a gaudir d'un petit refrigeri a l'exterior, al pati de la Casa Convalescència. Bona tarda a tots.